el grill Cric i la muntanya Lali. Vet aquí que un dia de primavera, en un jardí molt bonic, ple de flors, insectes i ocellets, hi va néixer un grill. Els seus pares li van posar Cric. El primer dia que el grill Cric va veure el sol, va pensar com n'era de bonic. I després, quan va veure el cel blau i els núvols blancs com el cotó, es va quedar embadalit. M'agradaria pujar a un lloc ben alt i veure el cel de més a prop. Va fer una ullada al seu voltant i va veure una muntanyeta no gaire gran, però molt bonica. Tenia una forma estranya, com la d'un nen petit. S'assemblava molt a... Era ben bé com... Ah, sí! Com la Lali. Però el grill Cric no podia saber això des d'allà baix. Només pensava en una cosa: pujar dalt de tot de la muntanyeta. I com ho faré? Encara sóc molt petit i no puc pujar tot sol. I era ben cert. El Cric era molt petit. Era més petit que una pinya. Més petit! Més petit que una fulla. Molt més petit! Doncs més petit que una formiga. No tan petit! Ah, així doncs, era tan petit com un cigró. Això, com un cigró! Però a més de petit, el Cric també era molt espavilat. Sabia trobar ajuda sempre que la necessitava. I... Oh! Quina sort! Unes banyes s'apropaven lentament. Era el cargol. Quan va ser ben a prop, li va dir: Bon dia tinguis, cargol. Cap a on vas? He sortit a fer un vol, com cada dia que fa sol. Avui pujaré a aquesta muntanyeta. Que em podries portar amb tu? Jo sol no puc. D'acord, et portaré, però només fins a aquella roca en forma de genoll. A canvi, em podries cantar una cançó perquè el camí se'n fes menys feixuc. Això està fet! En sé una de molt bonica. Es diu Cargol treu banya. I així van començar a pujar a la muntanya Lali. Des del dit gros del peu fins al genoll, tot cantant i a pas de cargol, que és lent però molt segur. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol treu vi, puja al muntanyí. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol bover, jo també vindré. Molt bé, ara tots junts, a veure com fa el cargol. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol treu vi, puja al muntanyí. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol bover, jo també vindré. Apa, ja hi som, diu el cargol. M'ha agradat molt la cançó. I a mi puja amb tu! Gràcies, cargol! I el Cric va seure i va esperar una estona, fins que per allà va passar una aranyeta, que anava amb molta pressa. Perdona, aranyeta, que podria venir amb tu? Vaig a la cova del Melic. Et puc deixar allà si et va bé. Sí, moltes gràcies! A canvi, et cantaré una cançó que parli de tu. I vinga, altre cop cap amunt. Movent les seves 8 potes, l'aranyeta i el Cric anaven pujant i cantant aquesta cançó. L'aranyeta així que puja a la muntanya, quan arriba a dalt,
rellisca i cau a terra. Ja surt el sol, que fa fora la pluja. Ja surt el sol i la pluja se'n va. L'aranyeta xica puja a la muntanya. La pluja i el vent la fan caure a terra. Ja surt el sol, se n'ha anat la pluja. L'aranyeta xica puja, puja, puja. I ara cantem tots plegats per donar ànims a l'aranyeta. L'aranyeta xica puja a la muntanya. Quan arriba a dalt, rellisca i cau a terra. Ja surt el sol, que fa fora la pluja. Ja surt el sol i la pluja se'n va. L'aranyeta xica puja a la muntanya. La pluja i el vent la fan caure a terra. Ja surt el sol, se n'ha anat la pluja. L'aranyeta xica puja, puja, puja. Ai, ja hem arribat. Aquesta és la cova del Melic. El camí ha estat dur. Hem caigut i tot, però cantar ens ha ajudat molt. Ara haig de marxar, que m'esperen a casa. Fins la propera, Cric. M'ho he passat molt bé. Adéu, aranyeta, i gràcies per tot. I el Cric es va quedar allà, just al peu de la cova. Era curiós mirar aquell forat tan negre. Semblava molt profund i, sense saber ben bé per què, va cridar: li va respondre una veu. Qui ets? Soc la formigueta Petra. Estava pujant per la muntanya l'Ali i he caigut dins la cova del Melic. No sé com sortir-ne ara. Jo t'ajudaré, formigueta! Va dir el Cric, i amb una branqueta va ajudar-la a sortir. Moltes gràcies, Cric. Jo sola mai no ho hauria aconseguit. Puc fer alguna cosa per tu? Sí que pots! Vull pujar dalt de tot de la muntanya i tampoc no puc tot sol. Voldries venir amb mi? A dalt de tot no hi he pujat mai, però sé com anar fins a aquella roca en forma d'espatlla. En diuen el mirador de l'espatlla, perquè hi ha molt bones vistes. Doncs som-hi! Però quina pena! No sé cap cançó de formiguetes i jo sempre canto quan viatjo. Així se'm fa més curt. Només dir això, van començar a sentir una tonada que sortia de la cova del Melic. Era la muntanya Lali que cantava. I el Cric i la Petra la van aprendre de seguida mentre caminaven. Feia així. Una formigueta a la panxeta, que m'està fent pessigolletes, i no em deixa dormir. Puja, per la muntanya amb vent i pluja, és molt valenta, no hi ha dubte, i ja ens hem fet bons amics. M'ha sentit. Farem una cosa. Tots aquells que tinguin nas i ulls i boca i llengua hauran de cantar amb mi. Som-hi! Una formigueta a la panxeta, que m'està fent pessigolletes,
Doncs ja hi som. Ens tornarem a veure, Cric? I tant! Ara que som amics, et vindré a trobar per jugar plegats. Genial! I com t'ho faràs per arribar al cim? No ho sé encara. Algú trobaré, segur. I el Cric va esperar i esperar. Varen passar dies i nits, però no es va desanimar. Tenia tantes ganes d'arribar a dalt, fins que un matí va sentir unes pessetes que s'apropaven. Era un esquirol. Hola, Grill. Què hi fas aquí tot sol? T'esperava tu, va dir el Cric somrient. A mi? Doncs t'informo que tinc molta pressa. Què vols? Vull pujar dalt de tot de la muntanya, Lali. Però sóc massa petit per anar-hi tot sol. Que m'hi podries acompanyar? Vaig cap allà, però tinc molta pressa. No t'hi puc portar, jo. Va dir l'esquirol nerviós. Si us plau, he arribat fins aquí i ara no em puc fer enrere. No pot ser. Davant de tants no-no-nos, el Cric va pensar en demanar-li d'una altra manera. Esquirol, m'han dit que només hi pugen els més valents, forts i àgils. I per això t'esperava tu. Si vols, et cantaré una cançó que parla de les teves aventures. L'esquirol, que era molt orgullós, va canviar la cara. Molt bé, però si no m'agrada el que cantes, et deixaré i continuaré sol. Tracte fet! Estic segur que t'agradarà. Fa així. Plim, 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 salta l'esquirol. Plim, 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 i de pressa puja el tronc. Plim, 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 agafa una pinya. Plim, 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 i se la menja tot sol. Molt bé, i ara tots junts. Aviam què fa l'esquirol. Plim, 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 salta l'esquirol. Plim, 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 i de pressa puja el tronc. Plim, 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 agafa una pinya. Plim, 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 i se la menja tot sol. I per fi van arribar al cim, dalt de tot del cap. Ara l'esquirol estava de molt més bon humor. Li havia fet efecte la cançó? Doncs ja hi som, Cric. Reconec que m'ha agradat molt aquesta cançó. Ja veuràs quan els la canti als meus amics. Però el Cric ja no el sentia. Estava molt i molt content. Havia trigat dies en arribar al cim. Havia patit el vent i la pluja amb l'aranyeta. Havia esperat tot sol dies i nits a l'esquirol. Però mai no es va fer enrere. I ara era allà dalt, tal com havia imaginat tantes vegades. Aleshores, el Cric va saber que d'ara en endavant podria aconseguir qualsevol cosa que es proposés. Si hi posava il·lusió, esforç i era constant, és clar. Quines vistes! Quin cel! Quin paisatge! Cridava als quatre vents. Però, ara que se n'adonava, allò no era pas una muntanyeta. Era la Lali. I ella estava just al damunt del seu cap. Una mà es va apropar lentament i... Xop! El Cric va saltar-hi al damunt. No tenia gens de por. Havien cantat junts i això volia dir que serien amics per sempre. I vet aquí un grill que dalt del cim ha arribat. Aquesta Lali rondalla s'ha acabat.